és un dels assajos de l'espectacle Classic 80s Hits, un show que combina grans èxits dels anys 80, com aquest We Will Rock You, amb cançons de musicals clàssics de la mateixa època, com Els Miserables o El Fantasma de l'Òpera. Tots aquests temes interpretats per una banda de rock i tres cantants lírics, un tenor, una soprano i una mezzosoprano, que han adaptat els seus registres a temes rockers d'estil melòdic. Avui en dia ja no hi ha el problema que antigament passava, que potser la veu impostada, segons quina gent, amb el pop o amb els estils més populars, no agradava. Avui en dia, amb gent com el Divo, que també canta amb veu impostada, la gent ja està acostumada a això, a sentir cançons populars amb impostació clàssica. Classic 80s Hits és una oportunitat per sentir en directe grans èxits com l'Another Brick in the Wall de Pink Floyd, el What a Feeling d'Irene Cara o fins i tot reviure el mític Barcelona de Freddie Mercury. Jo crec que el camí per aconseguir que la gent arribi a tota la música o el llenguatge de l'òpera, que també és més complicat, doncs a través d'aquestes cançons tan populars, que alguns són balades i alguns són cançons més rítmiques, més animades. És una manera molt bonica d'apropar la gent a que, si aquest tipus de cant els agrada aquí, també els hi pot agradar amb una òpera. Després de les tres primeres sessions, qui ho vulgui encara pot veure l'espectacle el 31 d'agost i el 28 de setembre al Palau de la Música Catalana.